És un pas històric que només a la perspectiva del temps sabrà valorar correctament i sóc incapaç d'apreciar si realment serà molt bo o poc bo. El que sí que és que no és dolent per Andorra. És un acord on els quatre interlocutors tots hi guanyen. Hi havia l'OCDE, que hi guanya perquè té el que volia, hi havia el copríncep Sarkozy, que també volia una sèrie de circumstàncies, el govern francès i el govern andorrà. Andorra què volia? Andorra vol sortir de la llista negra de països fiscals, perquè continuem sent un país fiscal, naturalment, però volia també resoldre el seu posicionament en una economia moderna, que és l'economia dels serveis. Andorra, de moment, és un país tercer que està associat a Europa per convenis bilaterals. S'assembla molt al cas de Suïssa. El conveni millor, que és molt millor que el suís, que és el conveni d'unió duanera, regula perfectament i de forma impecable el règim comercial. Ara Andorra busca regular el mercat dels serveis i també els serveis financers. Aquest és un camí que calculen els nostres experts i diguem-ne analistes que és el bo, perquè agafem mig i mig, mig deures i mitges obligacions, però també mig drets i llibertats. Si resultés que ens limita o ens frenes la competitivitat i la capacitat de créixer, llavors hem de dir, mira, això és insuficient perquè hi ha més obligacions que drets, poder, en un futur mitjà, Andorra dir, no, ja m'estimo més jugar plenament dins de les regles comunitàries i ser, com és, per exemple, un petit país com Islàndia o Liechtenstein, que són membres de l'espai econòmic europeu, que efectes tècnics d'accés al mercat de serveis, que és el que ens interessa, és sinònim que ser membre de la Unió Europea. Doncs això Andorra s'ha de valorar, però aquests propers 4 anys d'aquesta propera legislatura seran determinants per aquest posicionament internacional d'Andorra. Miri, Andorra té una, tampoc se sap gaire, un acord sobre la fiscalitat de l'estalvi, on per protegir el secret bancari hi ha una retenció de productes, del producte de l'estalvi que va començar amb un 15%, i el 2011 serà d'un 35%. Amb un 35% és impossible que la banca andorrana sigui competitiva. O sigui que més o menys tothom sap que el 2011 hem de canviar i molt per ser alhora competitius i per ser alhora una economia de creixement i de prosperitat.